On pesa més un astronauta? A la Terra o a la Lluna? Si ja veus que la pregunta té trampa però no saps explicar per què, estigues atent al que ve ara. Ens costa respondre a la pregunta de l'astronauta per culpa d'una confusió molt habitual. Quasi sempre quan parlem de pes, en realitat ens referim a la massa. És a dir, que quan diem que una persona pesa 90 quilos, el que volem dir realment és que té una massa de 90 quilos. I la massa i el pes no són el mateix, direu? Doncs no! No ho són! Són dues propietats de la matèria diferents i amb diferències importants. Primera diferència. La massa és la quantitat de matèria que té un cos. El pes és la força causada sobre el cos pel camp gravitatori. Segona diferència! La massa d'un cos és constant. Vol dir que no canvia, és sempre la mateixa, es mesuri on es mesuri, aquí a la Terra o al planeta Júpiter. En canvi, el pes pot variar depenent del planeta on es trobi. Tercera diferència. La massa es pot mesurar amb una balança, una bàscula o un granatari. D'altra banda, l'instrument per mesurar el pes és el dinamòmetre. Quarta diferència. La massa es mesura en quilograms. En canvi, el pes té com a unitat de mesura el newton. És molt pràctic recordar l'equivalència entre les dues unitats a la Terra. Un quilo de massa pesa 9,8 newtons. Un quilo de massa pesa 9,8 newtons. Un quilo de massa pesa 9,8 newtons. Si cal, tatueu-vos-ho al cervell! Aquestes 5 diferències us han convençut que pes i massa no són el mateix? Perfecte. Dit això, és veritat que són dues propietats que no van cadascuna al seu rotllo. Sí que estan relacionades. Us ho explico. Hem dit que el pes d'un cos és la força que resulta de l'acció de la gravetat del planeta sobre el cos. La força amb què l'atrau. Per tant, el pes depèn tant de la massa que té el cos com de la gravetat del planeta. Concretament, el pes d'un cos es calcula multiplicant la massa per la gravetat. Cada planeta té una gravetat diferent. A la superfície de la Terra és d'aproximadament 9,8 newtons per quilo, que normalment s'arrodoneix a 10. Per tant, a la Terra, una persona que té una massa de 90 quilos, amb una gravetat de 10 newtons per quilo, pesa 900 newtons. En canvi, aquesta mateixa persona a la Lluna, amb una gravetat de 1,6 newtons per quilo, pesa 144 newtons, unes 6 vegades menys que a la Terra. Ahà! Ara sí! Ara ja tenim la resposta científica i raonada a la pregunta del principi. On pesa més un astronauta? A la Terra o a la Lluna? A la Terra, esclar, enigma resolt. I ara us toca a vosaltres resoldre uns quants enigmes més. Un meló que a la Terra té una massa de 2 quilos, a Mart té la mateixa massa. Veritat o fals? Veritat. La massa d'un cos és constant, sempre la mateixa sigui on sigui. Només disminuirà si hi fas una coslada. Un camió de 8.000 quilograms a la Lluna pesa 12.800 quilograms. Veritat o fals? Fals. El pes no es mesura en quilograms, es mesura en newtons. El que és veritat és que un camió amb una massa de 8.000 quilograms a la Lluna pesa 12.800 newtons. Un astronauta de 90 quilos pesa més a la Terra que a Júpiter. Veritat o fals? Fals. El pes de l'astronauta és més gran a Júpiter, perquè allà la gravetat és de 23 newtons per quilo, més del doble que la de la Terra. Molt bé, ja ho tens!